L'Ajuntament de Granollers ja ha donat l'ordre perquè es reparin els dos pivots espatllats que hi ha a Príncep de Viana i a Torres i Bages. Això després que dilluns es produís el setè robatori d'aquest any en botigues del centre de Granollers i el quart en els últims dos mesos. La situació preocupa el consistori i per això ha demanat als Mossos que intensifiquin la vigilància durant les nits a la ciutat. El que sí que hem demanat als Mossos d'Esquadra és que ens ajudin a estar, o sigui, a estar més pendents d'aquesta vigilància, sobretot aquests dies, per tot el tema que, que ha succeït, doncs, centrar una mica més la vigilància, eh, uh, ja que els hi toca amb ells, tota la part de, de seguretat ciutadana també, doncs, que, que puguin, eh, uh, uh, d'alguna manera, doncs, in intensificar una mica doncs, a, a aquesta, a aquesta, a aquesta vigilància, sobretot per les nits, per intentar evitar doncs, a, a aquests, a aquests robatoris puntuals que hem tingut a la ciutat. A més, dilluns vinent es reuniran amb els botiguers, els Mossos i la policia local per parlar de l'actual situació. Tot plegat mentre continua la investigació dels últims robatoris i l'Ajuntament segueix endavant amb les mesures anunciades, instal·lant més pivots a la banda de Ponent i instal·lar càmeres de vigilància al centre i a les entrades de Granollers. Estem estudiant per cara a l'any que ve, de fet ho tenim inclòs al pressupost d'aquest any, però estem fent l'estudi de del que ens costaria doncs, posar unes càmeres de trànsit per tota la ciutat, principalment en totes les entrades i sortides d'elles, el més, el més eh, imprescindible que tenim per poder doncs, a fer també aquesta detecció dels vehicles doncs, que puguin entrar a la ciutat i que, siguin, doncs, que hagin estat robats. La reunió prevista per dilluns vinent entre botigues i policia s'havia convocat per la setmana passada, però finalment es va haver d'anul·lar.